Bé, Xavi, felicitats per la victòria. Bé, és una bona manera de celebrar la renovació del contracte. Més enllà del resultat i la satisfacció de la victòria, com valores el partit? El partit el valoro que des del minut 1 hem intentat proposar, intentar entrar, hem posat molta gent a dalt avui perquè sabien que ells jugaven en tres centrals, volíem posar els tres puntes per dins per apretar-los molt i propiciar també que els seus carrils anessin amb els nostres laterals. Així, d'aquesta manera, nosaltres teníem a l'espai per fora, tant amb Maggi com amb Cristian Alfonso al principi i després amb Ripoll, de que sobretot caiguessin una mica a banda i després a partir d'aquí encarar-lo contra 1. Bueno, l'equip crec que fa una bona feina fins a 3/4. Som un equip que intentem tocar la pilota, intentem generar, però després ens falta una mica més de mala llet. De mala llet que és que no intentis entrar en parets fins a la cuina, que intentis xutar des de fora l'àrea, que intentis acabar la primera part amb 7-8 xuts més. Bueno, això ho intentem millorar dia a dia. Al final són jugadors que són de toc, que són així, que els agrada aquest joc, però també hem de saber jugar una mica més, no directe, però sí amb més ambició aquesta última part. Això és el que ha propiciat que no s'acabés de tancar i rematar el partit o d'arribar als minuts finals plenament tranquil. Com es pot canviar això, aquesta dinàmica? Al final, canviar-la és enxufar la primera. Nosaltres sabíem que, i els havíem dit als jugadors, que la primera part, l'important, sobretot, és que no ens marquéssim. Guanyar el partit no el guanyaríem al minut 1, però sí que el podíem perdre. Per què el pots perdre al minut 1? Doncs perquè ells amb una línia de 5 a l'haguessin posat, tenien un doble pivot defensiu i després entrar contra 7 jugadors és molt difícil. El que teníem que tenir és paciència, intentar no perdre pilotes, intentar que sobretot jugar per banda, que hi haguessin bons centros, que no ha estat així, al final sí que hem arribat per banda, però ens falta molt més. Al final el centre, sobretot a la primera part, la majoria arribaven a les mans del porter, eren massa ficats a dins, que el porter a sobre va bé amb joc aeri, que a més és un molt bon porter alt, i era complicat. El que havíem d'haver intentat és acabar més jugades des de fora. Des de fora recordo així a la memòria 2 de Cristian Alfonso, que xuta, però tampoc són 2 jugades que diguis, quasi, no. Són xuts, sí, però valen per l'estadística, no valen per res més. Al final necessitem ser molt més cabrons amb aquest últim terç de camp, que és el que ens fa falta. Ser molt més cabrons, com tu has dit, entre cometes. Sempre entre cometes. Quan és important el retorn de Banfi, avui ha pogut tornar a vestir-se de curt, saltar a la gespa, i també volia preguntar ràpidament pel gol de Berillas. Crec que l'equip el necessitava, però ella especialment també el necessitava molt, no? Sí, al final la setmana passada no va ser el seu millor partit, estàvem que sí o que no, que entrava a la convocatòria o no, al final perquè sé qui és, per ser el rendiment que dona, doncs l'hem ficat a la convocatòria i al final necessitem de tothom, no de Berillas, de Manzi, necessitem de tothom, del treball de Ripoll, dels gols de Ripoll, del treball d'Agi, de quan se'n va, de tots, dels de darrere, i al final això és un equip. I si ens hem de basar que si està un anirem bé i si falta un anirem malament, estem equivocats. Al final sé que patirem fins al final, fins a tota la Lliga estarem fins al final patint, perquè no som un equip que acabi de tancar bé els partits. Sempre deixem aquesta escletxa oberta amb els equips, però bueno, al final, si l'equip és solidari, és competitiu, doncs, l'objectiu, que és el primer, que és intentar quedar segons, el tindrem. L'únic que hem de fer és millorar, intentar això, aquestes 2-3 jugades al principi que pots marcar, intentar enxufar-la dins perquè se t'obren els partits i és molt més fàcil. Et preocupa que a falta de 7 partits encara no haguem arribat a aquest punt que tu dius que ens falta tancar els partits, perquè només queden 6 jornades? No, no em preocupa. Al final a tothom li agradaria que jugués molt bé l'equip, però no el nostre, a tots. Al final entenc que vosaltres veieu només l'Hospitalet, la meva feina és veure tots els altres equips i tampoc és que sigui uns grans espectacles veure els altres equips jugar. O sigui que tothom té moments de partit que està molt millor que el rival i al revés. Hi ha moments que pateixes, perquè no hi ha una superioritat tan clara, ni inclús l'Espanyol, que tot i que per puntuació sí que té una superioritat increïble, però després quan veus els partits de l'Espanyol hi ha moments que pateix, que està replegat, que està en 4-4-2, que ha de treballar molt i ser solidari perquè si no, no guanyes partits. Després tenen la qualitat que tenen i et solucionen el partit amb aquests 5 minuts de lucidez que tenen que t'enxufen 2 gols. És la diferència. Nosaltres hem d'intentar això, ser en molts moments
lúcids i intentar marcar ràpidament, que seria important, i després, si no, doncs, quan l'equip està tocat, l'equip rival, intentar matxacar-lo. Sempre és molt més fàcil marcar els gols just després d'haver marcat, perquè l'equip es descol·loca, el rival, i aquests moments, aquests 5 minuts, són importants d'intentar matxacar-los. Xavi, no sé com ho veus, ara ho has comentat una mica, però no és la primera vegada que passa. Heu dominat el partit, heu marcat el gol i a partir del gol l'equip ha deixat de dominar. Com veus la solució d'això? No, la solució també és que l'equip rival està perdent el partit i ha d'intentar treure alguna cosa. És normal que l'equip rival doni un pas endavant. Sí que hauríem de ser més conscients de que quan diem de tenir la pilota és tenir-la, però tenir-la per intentar arribar a dalt, no tenir-la per tenir-la i tocar-la darrere amb el porter, amb els centrals, sinó que hem d'intentar proposar, moure'ls, fer l'equip rival gran, llarg, sobretot per després intentar matxacar-los. Però bueno, al final és futbol. Nosaltres intentem fer el millor possible i ens dona fins on ens dona. Seguirem treballant fins al final perquè tinguem aquesta opció de ser segons, que és la que volem, la que crec que tindrem, i a partir d'aquí ja veurem el que passa. Creus que l'equip en els últims minuts ha aconseguit massa endarrere? Sí, però això també és el que et dic, també t'ho dona l'equip contrari, que es tira dalt, que els centrals agafen la pilota i comencen a conduir, intenten fer la seva jugada per intentar fer alguna cosa diferent, perquè no els ha servit fins en aquest moment res del que tenien, i al final descol·locar-se a lo millor propicia que tinguin més opcions, però bueno, també si nosaltres agafem la pilota i estaven amb 3 centrals, es queden amb 2, un contra 1 amb Bagi o amb Manzi, doncs a lo millor agafes la pilota i acabes. Ha tingut Manzi una per tancar el partit. Sol davant del porter, no ha estat encertat i no ha marcat. Ha tingut també una Agi que tampoc ha estat encertat. Si les marquem, es hagués tancat el partit? Tampoc, perquè ells haguessin anat a més, haguessin intentat marcar aquest primer gol per intentar després tenir aquesta petita opció al final del partit igual. I per últim, la setmana que ve visitem la Pobla, que s'ha col·locat 5è aquesta jornada. Creus que en cas de victòria s'encarregaria ja a veure el playoff? Home, està claríssim. Al final està amb 50 punts, si no recordo malament la Pobla, nosaltres 57, seria arribar a 60, més el gol a baraix 61, estaríem a 11 punts a falta de 6 jornades. Seria una debacle que no entréssim al playoff amb aquests condicionants. Però bueno, al final nosaltres hem de plantejar, com hem plantejat avui, que és una final, que hem de ser conscients de que tenim mig gol a baraix guanyat també, intentant allà fer un bon partit, serà molt difícil, són nens que tenen dominat el seu camp i nosaltres podem competir allà sense cap problema. Al final tenim un equip que competeix igual de bé a casa i a fora, tindrem la sort que el camp està molt bé, les dimensions no és gran però està bé, es pot jugar, o sigui, crec que allà no em preocupa gens, crec que farem un molt bon partit. En aquesta valoració avui sincera que has fet, i ho podem definir amb això de ser més cabrons, no sé si això es pot entrenar. Més que res perquè, com deia el Ferran, ara acabarà la Lliga però venen els play-offs, i en els play-offs els cabrons són els que guanyen. Sí, al final no és que siguin cabrons els jugadors ni molt menys. Jo sempre els parlo d'ambició, ser més ambiciosos amb dins de l'àrea, de ser una mica més ambiciosos. Al final nosaltres intentem fer exercicis per canviar això i que ho siguin cada cop més, però al final el que juga és el jugador també. Al final, si em fiqués jo crec que seria més cabron, però la meva manera de ser com a jugador era així, era egoista, era de la que tenia mitja, intentava xutar a porteria, m'era igual que tingués el company al costat, jo era així. Però al final tenim jugadors que no tenen això però tenen altres coses. El treball de Ripoll a mi no me'l busquis quan jugava jo. És de bojos el que corre Ripoll per ajudar l'equip en defensa, en atac, et propicia uns espais als altres delanters que és increïble. Però bueno, al final entre tots hem de millorar i crec que estem en temps de fer-ho. Alguna cosa més?